Bueno, pues buenas tardes a todos y bienvenidos a esta sesión de actualización de la Sociedad Catalana de Cardiología. Como sabéis, se da una sesión lunes, el primer lunes de cada mes, y hoy tenemos una sesión que tratará sobre la miocardiopatía hipertrófica obstructiva, el estado del arte. Es para mí un placer ser el moderador de esta sesión. Soy Javier Jiménez Freire, soy cardiólogo de la Unidad de Cardiopatías Familiares y de Genética Cardiovascular del Hospital Valdebrón. Y para dar esta sesión, que como sabéis, en los últimos años pues ha habido importantes novedades en cuanto al manejo de la miocardiopatía hipertrófica, tanto desde el punto de vista médico, de farmacopea nueva, de tratamientos nuevas, investigaciones quirúrgicas, a nivel hemodinámico y también de la estratificación de riesgo. Pues intentaremos abordar todos estos campos y para ello pues me acompañan en esta sesión tres excelentes ponentes. En primer lugar me acompaña la doctora Montserrat Cardona, que es cardióloga en el Hospital Moisès Broggi, Sant Joan d'Espí. Ella es cardióloga con una amplia experiencia en el tratamiento de pacientes en general con miocardiopatías, pero en concreto también con miocardiopatía hipertrófica, y a ella le hemos encargado pues que hablara acerca de si hay novedades en cuanto al tratamiento farmacológico. Entonces ella nos explicará un poco qué ha pasado en estos últimos años y si va a cambiar o ha cambiado algo en el manejo médico. Bienvenida, Monse, en este sentido a esta sesión. En segundo lugar, como sabéis, pues ya desde el principio, desde que se explicó un poco la hemodinámica de la enfermedad, von Braunwald, pues uno de los primeros técnicas que tuvimos para tratar a los pacientes que tenían miocardiopatía hipertrófica, en concreto obstructiva, era el tratamiento quirúrgico. Por lo tanto, el disponer de la visión de un cirujano en esta sesión era crucial y, por lo tanto, hemos invitado al doctor Eduard Quintana. El doctor Eduard Quintana es cirujano en el Hospital Clínic. Él tiene, me atrevería a decir que es uno de los cirujanos con más experiencia en el tratamiento de la obstrucción a nivel de España, incluso a nivel europeo, y ya no solo de la obstrucción de la miocardiopatía hipertrófica, sino en general de la cirugía de la miocardiopatía hipertrófica. Y por lo tanto, hemos encargado que nos hablara sobre una dualidad o una pugna que yo creo que sigue todavía reciente a día de hoy, de qué es mejor a la hora del tratamiento de la obstrucción de tracto de salida, si un abordaje quirúrgico o un abordaje más hemodinámico. Por lo tanto, Eduard, bienvenido a esta sesión. Y por último, aunque como sabéis, pues la miocardiopatía hipertrófica, evidentemente hay que tratar los síntomas, las complicaciones, como todas las cardiopatías familiares, está en el riesgo que tienen estas patologías de producir muerte súbita y, por lo tanto, la estratificación del riesgo de estos pacientes a la hora de decidir o no decidir si un tratamiento para evitar esta muerte súbita, pues nos va a hablar la doctora Coloma Tirón, que es cardióloga en el Hospital Josep Trueta, que es, digamos, unas cardiólogas referentes en el manejo de los pacientes con cardiopatías familiares, en concreto de miocardiopatía hipertrófica. Y para ello nos va a hablar de qué, además de la obstrucción, que si es un factor de riesgo, de otros factores de riesgo o qué tenemos que tener en cuenta si hay algo nuevo, nuevos factores a la hora de la estratificación del riesgo. Por lo tanto, Coloma, bienvenida también a esta sesión. ¿Vale? Si os parece, empezamos, para no dilatar mucho más, esta sesión con la primera ponencia. Le doy la voz a la doctora Montserrat Cardona, que nos hablará acerca del tratamiento de la miocardiopatía hipertrófica. Adelante, Montse, cuando quieras. Molt bones tardes. A veure si puc... Ui. Espero que veieu. Es veu bé la presentació? Sí? Correcte? Bé. Bona tarda a tots. Gràcies per assistir a aquesta xarra i volia donar les gràcies als organitzadors d'aquesta sessió per haver comptat amb la meva presència. En els pròxims 20 minuts intentarem fer una mica de resum sobre les novetats que hi ha hagut, com comentava el meu company, en els últims anys en el tractament de la hipertròfica obstructiva. Per què no corre això? Sí, hi ha hagut canvis, hi ha hagut novetats, i aquestes novetats bàsicament porten el nom de fàrmacs o molècules inhibidores de la miosina. Parlarem sobre el mecanisme d'acció d'aquests nous fàrmacs,
Parlarem sobre estudis publicats ja en fase 2 amb el primer inhibidor de la miocina, que s'anomena mavacamten. Parlarem d'estudis en fase 3 publicats i en marxa amb aquest nou fàrmac. I parlarem d'un estudi en fase 2 amb dades ja publicades amb un inhibidor de la miocina que ja és de segona generació, que és l'aficamten. Per últim, penso que un cop revisades totes les dades d'aquests estudis publicats, ens quedaran encara algunes qüestions clíniques per resoldre que intentarem abordar en aquesta xarra. Com sabem, els malalts amb miocardiopatia hipertròfica presenten a nivell del sarcòmer, que és la unitat funcional del miòcit, un excés en el número de ponts actina-miocina. Això fa que aquests malalts tinguin hipercontractilitat cardíaca i una alteració de la relaxació miocàrdica. Doncs bé, aquest fàrmac inhibidor de la miocina de primera generació, que és el mavacamten, el que fa és que inhibeix la formació excessiva d'aquests ponts actina-miocina i, per tant, fa que en aquests malalts es redueixi la hipercontractilitat miocàrdica. Podem dir, per tant, que és un fàrmac nou amb un efecte inotròpic negatiu, efecte semblant a un altre fàrmac que coneixem i utilitzem en la hipertròfica obstructiva, que no és altre que la disopiramida. El primer estudi publicat amb mavacamten és l'estudi Pioneer-HCM, un estudi en fase 2, un estudi de seguretat, en el que es van analitzar 21 malalts amb hipertròfica obstructiva simptomàtics, es van dividir en dos grups. El primer grup va rebre mavacamten a dosis altes, un sol cop al dia i en monoteràpia, i el segon grup va rebre el mavacamten a dosis més baixes, de 2 a 5 mil·lígrams al dia, i aquest segon grup podia portar associats beta-bloquejants. Es van seguir aquests individus durant 3 mesos i el que es va veure en aquest estudi és que els malalts tractats amb aquests fàrmacs presentaven una reducció significativa del gradient en el tracte de sortida post-exercici, una millora en el consum d'oxigen pic i també una millora del grau de dísnia. El ser un estudi en fase 2 és bàsicament un estudi de seguretat i l'objectiu, el que pretén veure, són els efectes indesitjats associats al tractament. Es van veure en aquest estudi 3 casos amb baixada de fracció d'ejecció i 5 casos de caiguda amb fibril·lació auricular. No és fins a l'any 2020 que es publica en el Lancet el gran estudi en fase 3 amb aquest inhibidor de la miocina, que és el mavacamten, en un estudi que es diu Explorer-HCM. És un estudi multicèntric en què van participar 68 centres en un total de 13 països. De fet, Espanya té una forta representació en aquest estudi perquè va randomitzar pacients en 3 centres. Es tracta d'individus amb miocardiopatia hipertròfica obstructiva que presentaven un gradient major de 50 mil·límetres de mercuri o igual a 50 mil·límetres de mercuri, que tenien una classe funcional 2 o 3 de la NIHA. Aquests malalts portaven tractament de base amb beta-bloquejants o amb antagonistes del canal de calci. En cap cas podien portar tractament amb disopiramida perquè això era un dels criteris d'exclusió de l'estudi. I bé, aquests malalts a la setmana 0, que és l'inici del tractament, varen ser sotmesos a prova d'esforç en consum d'oxigen i una ecocardiografia post-exercici. Aquestes dues proves es repetien a la setmana 30. A la setmana 0 de tractament es randomitzaven a mavacamten o bé a placebo i la dosi inicial del fàrmac va ser de 5 mil·lígrams al dia. Aquesta dosi es podia modificar a la setmana 8 o a la setmana 14 per tal de poder assolir un objectiu que es volia trobar en aquests malalts, que era que es quedessin sense un gradient significatiu en el tracte de sortida, és a dir, que es quedessin amb un gradient per sota de 30 mil·límetres de mercuri i que, a més, tinguessin uns nivells plasmàtics de mavacamten entre 350 i 700 nanograms per mil·lilitre. Durant les 30 setmanes de tractament, aquests malalts eren sotmesos a visita clínica, electrocardiograma, ecografia de repòs i també nivells plasmàtics del mavacamten. A la setmana 30 es finalitzava el fàrmac de l'estudi i val a dir que els malalts eren seguits durant 8 setmanes més en una fase de washout o fase de rentat i al final de l'estudi era la setmana 38. Com comentarem més endavant, tenim ja un estudi en marxa amb malalts en tractament amb mavacamten que seran seguits durant 5 anys. Dos dels criteris per parar el fàrmac de forma transitòria, un era una davallada de la fracció d'ejecció per sota del 50%, donat l'efecte inotròpic negatiu que té aquest fàrmac, i l'altre era que es veiessin uns nivells plasmàtics de mavacamten per sobre de 1.000 nanograms per mil·lilitre. Bé, pel que fa a les característiques de la població, no hi van haver diferències significatives entre grup mavacamten i grup placebo. La major proporció dels individus es trobaven en tractament amb beta-bloquejants. Una menor proporció de pacients portava tractament amb antagonistes del canal de calci i un percentatge molt baix d'aquesta població randomitzada no portava ni beta-bloquejants ni antagonistes del canal de calci. En concret, 4 malalts del grup mavacamten van rebre el mavacamten amb monoteràpia,
per no portar tractament de base i 16 malalts en el grup placebo van rebre placebo en monoteràpia. El criteri d'inclusió de fracció d'ejecció per randomitzar aquests malalts era que tinguessin fracció d'ejecció del 55% o major. Pel que fa a l'objectiu primari de l'Explorer-HCM, es tracta d'un objectiu combinat, una millora reduïda o lleu del consum d'oxigen pic mínim de 1,5 mil·litres/minut entre la setmana 0 i la setmana 30 de tractament, juntament amb una millora de la classe funcional, o bé una millora més significativa del consum d'oxigen pic entre la setmana 0 i la setmana 30 de tractament, sense un empitjorament de la classe funcional. Doncs aquest objectiu combinat va ser assolit amb major prevalença en el grup mavacamten, com es pot veure aquí, en comparació amb el placebo i d'una forma estadísticament significativa. De fet, si prenem un endpoint o objectiu combinat, que és un preespecificat, no és un objectiu primari, i és la millora del consum d'oxigen pic de mínim 3 mil·litres/minut entre setmana 0 i setmana 30, juntament amb una millora de la classe funcional, veurem que aquest endpoint també seria assolit amb major prevalença en el grup mavacamten en comparació amb el grup placebo i d'una forma estadísticament significativa. Pel que fa als objectius secundaris de l'estudi Explorer-HCM, podem veure la davallada del gradient en el tracte de sortida del ventricle esquerre post-exercici a favor del grup mavacamten, la millora del consum d'oxigen pic, també a favor del grup mavacamten i de forma estadísticament significativa, la millora de la classe funcional de la NIHA com a objectiu secundari, també objectiu a favor de mavacamten, i pel que fa a paràmetres de qualitat de vida, aquests individus es van sotmetre a 2 tests de qualitat de vida i també, novament, el grup mavacamten va sortir afavorit respecte al grup placebo d'una forma estadísticament significativa. Podem veure en aquesta diapositiva les gràfiques que demostren que es veuen bé aquests objectius secundaris, el gradient en el tracte de sortida del ventricle esquerre post-exercici, que es va reduir de forma significativa en el grup mavacamten i no en el grup placebo. El mateix passa amb el gradient en el tracte de sortida en repòs, milloria a favor de mavacamten, i amb el gradient en el tracte de sortida post-Valsalva, que també millora en el grup mavacamten i no canvia de forma significativa en el grup placebo. No hi van haver alteracions en la fracció d'ejecció o canvis en la fracció d'ejecció que fossin significatius ni en el grup mavacamten ni en el grup placebo en aquest estudi. Podem veure en aquesta gràfica el que comentàvem de la gran millora de la classe funcional en el grup tractat amb el fàrmac. A les 30 setmanes de tractament, en el grup mavacamten, pràcticament un 50% dels individus ja es trobaven en classe funcional 1 i un 42% es trobaven en classe funcional 2 de la NIHA, tenint en ment que partíem un 70% de classe funcional 2 i pràcticament un 30% d'individus en classe funcional 3 de la NIHA. Com a objectius exploratoris en aquest estudi Explorer-HCM es va trobar que el grup d'individus tractats amb mavacamten presentava una reducció significativa dels nivells de NT-proBNP en comparació amb el grup placebo, que no tenia canvis significatius en aquest biomarcador, i es va trobar també en aquest estudi que hi havia una davallada significativa dels nivells de troponina I ultrasensible en els malalts tractats amb el fàrmac en comparació amb el grup placebo. Com a objectius exploratoris, els investigadors també es van posar en ment valorar quin tant per cent d'individus en cada grup presentava resposta completa amb el tractament mèdic, entenent com a resposta completa una desaparició del gradient dinàmic en el tracte de sortida del ventricle esquerre que fos significatiu, és a dir, gradient per sota de 30 mil·límetres de mercuri i, a més, presència d'una classe funcional 1 de la NIHA. Doncs bé, un 27% dels individus en el grup mavacamten a la setmana 30 presentaven aquesta resposta completa versus un 1% en el grup placebo. I fixeu-vos aquesta dada curiosa perquè un 74% dels malalts en el grup mavacamten a la 30 setmanes de tractament presentaven un gradient obstructiu en el tracte de sortida que ja era menor de 50 mil·límetres de mercuri. Per tant, per guies de pràctica clínica, aquests individus ja no tindrien criteris per ser valorats o per ser sotmesos a una teràpia de reducció septal. El benefici d'aquest fàrmac, del mavacamten, es va mantenir per l'objectiu primari en tots els subgrups preespecificats, com es pot veure bé en aquesta gràfica, trobant-nos en aquest estudi amb una troballa curiosa que comenten els investigadors. Els individus que no portaven tractament de base amb beta-bloquejants, en aquest estudi en fase 3, van tenir un major benefici sobre l'objectiu primari amb el tractament amb mavacamten. Es van beneficiar més d'aquest fàrmac. Els investigadors comenten que és una troballa que no és sorprenent, no els sorprèn i de fet l'expliquen per l'efecte atenuador dels beta-bloquejants sobre la freqüència cardíaca màxima amb l'exercici. Comenten que els pacients que portaven tractament amb beta-bloquejants a la setmana 0 de tractament tenien una freqüència cardíaca pic en la prova d'esforç amb consum d'oxigen menor
i van tenir també un consum d'oxigen pic menor a la setmana 0, amb una diferència en el consum d'oxigen pic de setmana 0 a setmana 30, que també va ser menor respecte als pacients que no portaven beta-bloquejants. Aquesta troballa que comenten els investigadors que és esperada i l'expliquen bé per l'efecte dels beta-bloquejants, ens podria fer pensar si realment aquest fàrmac podria ser més eficaç inclús en tractament amb monoteràpia que no pas associat al tractament de primera elecció en la hipertròfica obstructiva, que són els beta-bloquejants. Pel que fa als esdeveniments adversos estudiats en aquest estudi, no hi van haver diferències significatives en esdeveniments adversos relacionats amb el tractament, i la major part d'ells van ser events lleus. I pel que fa a esdeveniments adversos severs o seriosos, tampoc hi van haver diferències significatives entre grup mavacamten i grup placebo. La major part d'aquests events adversos seriosos varen ser caiguda en fibril·lació auricular, presència de síncope o miocardiopatia per estrès o Takotsubo. No hi va haver cap cas en aquest estudi Explorer-HCM que hagués de ser retirat de l'estudi per una reducció de la fracció d'ejecció o per insuficiència cardíaca simptomàtica. 5 individus en l'estudi Explorer-HCM van haver de ser retirats de forma temporal del tractament de l'estudi per una fracció d'ejecció menor del 50%. Recordem que un criteri per retirar temporalment el tractament era la davallada de la fracció d'ejecció per sota d'aquest punt. 3 casos varen ser en el grup mavacamten i 2 casos en el grup placebo. 4 individus en el grup mavacamten tenien a la setmana 30 de tractament una fracció d'ejecció per sota del 50%, però d'aquests 4, 3 van recuperar la fracció d'ejecció fins a nivells basals durant aquest període de 8 setmanes de washout o fase de rentat, i tan sols un cas d'un pacient que va rebre o va ser sotmès a una ablació per fibril·lació auricular durant aquestes 8 setmanes, es va complicar el procediment invasiu, va haver davallada severa de la fracció d'ejecció i tan sols va recuperar fins a un 50%, però això és un cas en concret que ens relaten en aquest estudi. 6 individus en aquest estudi en fase 3 varen també requerir retirada temporal del tractament de l'estudi per canvis en l'interval QT corregit. 3 casos en el grup mavacamten i 3 casos en el grup placebo. Hem de tenir en ment que el mavacamten és un fàrmac que pot alterar el QT, pot allargar l'interval QT. Com a conclusions de l'estudi Explorer-HCM, comenten els investigadors que aquest fàrmac demostra en aquest estudi que és efectiu en el tractament de la miocardiopatia hipertròfica obstructiva. Mavacamten demostra també en aquest estudi en fase 3 que té efecte positiu reduint el gradient en el tracte de sortida del ventricle esquerre post-exercici. Demostra també aquest fàrmac una millora en la classe funcional de la NIHA, una millora en la capacitat d'exercici i també com a endpoints exploratoris demostra aquest fàrmac que és capaç de reduir els nivells d'NT-proBNP i de troponina I ultrasensible. I per últim, mavacamten en aquest estudi en fase 3 ha estat un fàrmac ben tolerat i ha estat un fàrmac amb un perfil de seguretat semblant al placebo. Un percentatge molt petit de pacients que varen ser randomitzats a l'Explorer-HCM varen ser sotmesos a ressonància magnètica cardíaca a la setmana 0 i a la setmana 30 de tractament. En total només van ser 35 individus, 17 en el grup mavacamten i 18 en el grup placebo. Aquest estudi pretenia veure si aquest fàrmac fora capaç de provocar canvis estructurals a nivell cardíac en aquests individus tractats amb el fàrmac. I com a objectiu primari d'aquest estudi o subestudi amb ressonància magnètica es va veure que el grup d'individus tractats amb mavacamten van presentar a la setmana 30 a la ressonància una disminució significativa de la massa indexada del ventricle esquerre i com a objectius exploratoris es va trobar una reducció de la massa miocàrdica intracel·lular, també en el grup mavacamten, una reducció del gruix màxim de la paret del ventricle esquerre i una reducció del volum indexat de l'aurícula esquerra. Tot això no tenia lloc en els pacients en tractament amb placebo. Els pacients tractats amb mavacamten, malgrat són pocs, van demostrar una lleugera reducció en la fracció d'ejecció en la ressonància de control, però cap cas no va baixar la fracció d'ejecció per sota del 50%. I per últim, no hi van haver canvis en la fibrosi miocàrdica estudiada amb ressonància magnètica cardíaca, ni entre la setmana 0 i la setmana 30 de tractament, ni tampoc diferències entre grup mavacamten i grup placebo. Malgrat es tracta d'un estudi que és un subestudi d'un estudi en fase 3 i el nombre de pacients és un nombre de pacients reduït que s'estudien amb ressonància magnètica cardíaca, els resultats que dona aquest subestudi podrien anar en camí a afirmar o poder pensar que aquest fàrmac fora capaç de provocar canvis estructurals a nivell cardíac en aquests malalts amb miocardiopatia hipertròfica obstructiva. Bé, com ja hem pinzellat anteriorment, tenim en marxa un estudi d'extensió en què es volen controlar o es volen analitzar un total de 310 malalts durant 5 anys, malalts en tractament tots ells amb mavacamten.
Els malalts que es randomitzaran en aquest estudi són els mateixos que han participat, alguns d'ells, en l'estudi Explorer-HCM i també malalts que han estat randomitzats en l'estudi Maverick-HCM. Això recordem que és un estudi en fase 2 amb malalts amb miocardiopatia hipertròfica no obstructiva i simptomàtics. És un estudi de seguretat, el Maverick. Bé, doncs aquests malalts que es convidaran a seguir tractament amb mavacantem es randomitzaran a 3 grups: dosi de mavacantem per tenir nivells plasmàtics baixos, dosi de mavacantem per tenir nivells plasmàtics més elevats i dosi de mavacantem segons resposta clínica. Bàsicament, l'objectiu d'aquest estudi és veure a 5 anys vista quina és la freqüència i la severitat dels events adversos amb aquest fàrmac. És interessant perquè en aquest estudi de llarga durada es permetrà la retirada del tractament de base amb beta-bloquejants o antagonistes del canal de calci. Per tant, podrem mirar tant els efectes positius com els possibles efectes negatius d'aquest inhibidor de la miosina en monoteràpia. Tenim també en marxa un estudi que és el Valor-HCM, un estudi que pretén randomitzar un total de 100 individus amb miocardiopatia hipertròfica obstructiva i que tinguin criteris segons guies de pràctica clínica per ser sotmesos o valorats per una teràpia de reducció septal. Aquests individus seran randomitzats a tractament amb mavacantem o bé tractament amb placebo. I el que es vol veure a les 16 setmanes de tractament és quin número d'individus han decidit ser sotmesos a teràpia de reducció septal per una no millora clínica amb el tractament de l'estudi i quins individus a la setmana 16 de tractament continuen tenint criteris segons guies de pràctica clínica per ser sotmesos a una teràpia de reducció septal. De forma interessant també, en aquest estudi, els pacients portaran tractament de base per la sèrie hipertròfica obstructiva amb beta-bloquejants o antagonistes del canal de calci i es permetrà també l'associació amb disopiramida, cosa que, com sabem, no va passar en l'estudi Explorer-HCM. No hi ha malalts tractats amb beta-blocs o antagonistes del canal de calci més disopiramida. Perdó, amb mavacantem i disopiramida associada. I en aquest cas podrem veure quins són els efectes d'aquesta associació. Per últim, en quant a estudis amb dades publicades o estudis en marxa amb aquests inhibidors de la miosina, recentment s'ha publicat part de les dades de l'estudi Redwood-HCM. És un estudi en fase 2 amb un inhibidor de la miosina de segona generació, que és l'aficantem. S'han randomitzat 48 individus amb miocardiopatia hipertròfica obstructiva i bàsicament es randomitzen a 3 grups. Un grup que rep dosi baixa d'aficantem i es compara amb un petit grup placebo, amb tractament de base amb beta-bloquejants o antagonistes del canal de calci, tots ells. El segon grup és un grup que rep una dosi alta d'aficantem i es compara amb un petit grup placebo i també tractament de base amb beta-bloquejants o antagonistes del canal de calci. En aquests dos grups no hi pot haver tractament amb disopiramida en cap cas. I tenim un tercer grup, que és un grup experimental, que rep dosi baixa d'aficantem associada a disopiramida. Es tracta d'un estudi en fase 2, per tant, el seu principal objectiu és valorar la incidència i la severitat dels events adversos relacionats amb el tractament. En concret, es farà a les 14 setmanes de tractament. Bé, doncs, no tenim dades publicades sobre el grup experimental, el grup de la disopiramida, però sí que tenim dades publicades sobre el grup 1 i grup 2. S'ha vist en aquest estudi que amb aquest fàrmac aficantem no hi ha events adversos seriosos, almenys en aquest estudi en fase 2, i sí que s'observa que aquest fàrmac és capaç de reduir de forma significativa el gradient en el tracte de sortida del ventricle esquerre. Bé, un cop hem valorat totes aquestes dades i tots els resultats d'aquests estudis que tenim publicats amb aquests fàrmacs nous inhibidors de la miosina, penso que queden algunes qüestions clíniques encara per resoldre. La primera és que desconeixem quin serà el cost econòmic del mavacantem. Penseu que és un fàrmac que està pendent encara de decisió per part de la FDA. De fet, té un deadline a finals de gener del 2022, per tant, la resolució serà molt pròxima i es diran si el fàrmac és aprovat o no per la seva comercialització. Però sospita que serà un fàrmac amb un cost econòmic prou elevat. Si passés el mateix que ens passa amb fàrmacs com el tafamidis pel tractament de l'amiloïdosi, podríem veure una important restricció perquè diferents països i diferents comunitats dins dels països acceptin la comercialització lliure d'aquest fàrmac. Per tant, és un fàrmac de tractament crònic amb malalts joves, que vols mantenir bona classe funcional, vols mantenir bona capacitat d'exercici, i si és un fàrmac molt costós, podrem tenir certes restriccions. Segona pregunta és que desconeixem els efectes dels fàrmacs inhibidors de la miosina a llarg plaç sobre el gradient en el tracte de sortida, sobre la classe funcional o sobre el consum d'oxigen pic. En aquest sentit, aquest estudi d'extensió amb 5 anys de seguiment amb malalts en tractament amb mavacantem ens podrà donar una mica de respostes a aquesta pregunta. Desconeixem també si aquests inhibidors de la miosina seran o són més eficaços
associats a beta-bloquejants o antagonistes del canal de calci, o si per contra podrien ser inclús més eficaços utilitzats en monoteràpia. Recordem que l'estudi Explorer-HCM va trobar un major benefici sobre l'objectiu primari amb el tractament amb avacantem en pacients que no rebien beta-bloquejants com a tractament de base. Per tant, això ens obre aquesta pregunta, si fàrmacs inhibidors de la miosina en monoteràpia o bé com en l'estudi Explorer-HCM associats al tractament de base. En aquest sentit, l'estudi d'extensió MAVA-LTI, com que permetrà en monoteràpia valorar l'efecte del mavacantem, doncs ens podrà respondre a aquesta pregunta. Desconeixem també la seguretat d'administrar fàrmacs inhibidors de la miosina juntament amb disopiramida. Són dos fàrmacs amb efecte inotròpic negatiu i hem de ser una mica temorosos a les davallades de fracció d'ejecció. En aquest sentit, el VALOR-HCM, que és aquest estudi que permetrà associació amb disopiramida, doncs ens podrà aportar una miqueta de llum. I estem també a l'espera que es publiquin les dades del tercer braç, del braç experimental en aquest estudi en fase 2 amb aficamtem, que associava també disopiramida. La següent pregunta que ens podem fer els clínics és, un cop aquest fàrmac estigui comercialitzat, com farem el maneig dels nivells o de les dosis del fàrmac en els nostres pacients? Bé, ara per ara haurem de seguir la línia que va seguir l'estudi Explorer-HCM, és a dir, es modificava la dosi del mavacantem en funció de gradient al tracte de sortida de ventricle esquerre. Per tant, possiblement s'hauran de fer més proves d'imatge, més ecocardiografies de control per valorar com va evolucionant el gradient amb el fàrmac. I en l'estudi Explorer-HCM també es valoraven els nivells plasmàtics de mavacantem. Per tant, possiblement quan comencem a utilitzar aquest fàrmac, seguint aquesta línia haurem de fer també nivells plasmàtics. Aconseguiran aquests nous fàrmacs inhibidors de la miosina, que semblen molt prometedors, retrasar o inclús disminuir el número d'indicacions per fer una teràpia de reducció septal? No podem aventurar-nos a dir sí o no. Crec que hem d'esperar que hi hagin dades. I en aquest sentit, l'estudi VALOR-HCM, com hem comentat, bàsicament té com a objectiu veure a la setmana 16 de tractament amb aficamtem, amb mavacantem, quants malalts decideixen sotmetre's al procediment invasiu perquè no han millorat simptomàticament i quants malalts continuen amb gradient en el tracte de sortida elevat. Per últim, ens podem plantejar si aquests nous fàrmacs inhibidors de la miosina canviaran els algoritmes terapèutics en la miocardiopatia hipertròfica obstructiva. Tampoc podem dir. Avui per avui els experts ja s'han manifestat, comenten que a la llum del disseny que va tenir l'Explorer-HCM i a la llum dels resultats que va tenir aquest estudi, per ara no es faran modificacions en l'algoritme terapèutic. Seguiran com a fàrmacs de primera línia els beta-bloquejants, fàrmacs de segona línia antagonistes del canal de calci, tercera línia associació amb la disopiramida, i si aquesta associació amb disopiramida no funciona, serà quan la quarta opció serà retirar disopiramida i associar mavacantem a beta-bloquejant o antagonista del canal de calci. Però això, com dic, a la llum de com ha sigut el disseny de l'Explorer i quins han sigut els seus resultats. Podem estar a l'espera de nous estudis que ens obrin nous camins. Bé, per últim, doncs, com a conclusió de la xarra d'aquests últims 20 minuts, direm que els nous fàrmacs que estem pendents que puguin ser comercialitzats per tractar la miocardiopatia hipertròfica obstructiva són els fàrmacs inhibidors de la miosina, fàrmacs que actuen mitjançant un efecte inotròpic negatiu perquè inhibeixen la formació excessiva dels ponts actina-miosina. Coneixem que el mavacantem, la primera molècula dissenyada inhibidora de la miosina, és un fàrmac eficaç perquè millora el consum d'oxigen pic, millora la classe funcional, redueix el gradient en el tracte de sortida del ventricle esquerre i és capaç també de reduir nivells d'NT-proBNP i de troponina I ultrasensible. Per altra banda, ha demostrat també millora en paràmetres de qualitat de vida. Possiblement és un fàrmac que almenys en subestudis es veu que podria ser capaç de provocar canvis estructurals a nivell cardíac en els malalts amb miocardiopatia hipertròfica. Coneixem que el mavacantem és un fàrmac amb un bon perfil de seguretat i tenim ja estudis en marxa amb aquest fàrmac amb seguiment a llarg plaç. L'inhibidor de la miosina de segona generació, que és l'aficamtem, sabem també que presenta un bon perfil de seguretat gràcies a l'estudi publicat en fase 2 amb aquest fàrmac i estem pendents que es publiqui el disseny de la fase 3 amb aquest nou fàrmac. Malgrat coneixem totes les dades publicades en aquests estudis i semblen fàrmacs verdaderament molt prometedors en el tractament d'aquesta patologia, queden encara certs dubtes clínics per resoldre. Muchísimas gracias a tots. Muy bien, Monse, la verdad que una revisión exhaustiva. La verdad es que es súper interesante todos estos nuevos fármacos que vienen y sobre todo porque es
casi la primera vez que tenemos ensayos clínicos en miocardiopatía hipertrófica, con lo cual todavía es mucho más. Bueno, y yo, por no extender mucho más de tiempo, ya le doy la palabra al doctor Eduard Quintana, que nos va a hablar de esto de entre la cirugía y la ablación septal, para no alargarlo mucho más. Eduard, cuando quieras. Sí. A ver. ¿Podéis verlo? Sí. Sí, perfecto. Vale. Moltes gràcies primer de tot a la Societat Catalana de Cardiologia per la invitació i també gràcies a Javier per la introducció que m'has fet abans, no sé si és merescuda. El primer conflicte d'interès que puc presentar aquí és, lògicament, un cirurgià que, entre les coses que faig, em dedico a aquesta patologia i puc incórrer en el viatge del cherry picking dels estudis per defensar una posició que jo crec. Sabem que és freqüent, la miocardiopatia hipertròfica és una patologia freqüent i que l'obstrucció en aquests pacients és molt freqüent, fins al 70%. La meitat dels pacients la presenten de forma en repòs i l'altra la podem induir amb proves de provocació fisiològica. I sabem que l'obstrucció és un fenomen que és reversible amb les teràpies de reducció septal i en ocasions també amb els medicaments. Ja fa quasi 2 dècades que es va veure que l'obstrucció tenia un impacte en la supervivència dels pacients amb miocardiopatia hipertròfica en el seguiment. En aquest clip veiem la típica imatge d'obstrucció basal, fenotip típic, en el que hi ha una hipertròfia basal asimètrica amb moviment sistòlic anterior de la vàlvula mitral i sabem que en funció de la precàrrega, de la contractilitat, de la postcàrrega, aquests pacients presenten més o menys graus d'insuficiència mitral secundària que en ocasions, fins i tot en repòs, és greu. Quines són les indicacions clàssiques de reducció septal segons les guies clíniques més recents? Sabem que els gradients alts, més de 50 mil·lílitres de mercuri, ja sigui o bé en repòs o en exercici, que els pacients tinguin una anatomia favorable, que estiguin en una classe simptomàtica avançada, 3-4, o bé que tinguin angina refractària o hagin tingut síncope o presíncopes, i lògicament que estiguin sotmesos a un tractament apropiat, com ha dit la doctora Cardona, o bé que siguin intolerants a aquests tractaments. Les dues formes de tractament de reducció septal que explicarem avui difereixen molt en la forma en com funcionen. L'esquerra de cirurgia és una operació a cor obert que es fa amb esternotomia mitja, amb circulació extracorpòrea, amb parada diastòlica. Es treballa dins la cavitat ventricular a través d'una incisió a l'aorta, on ressequem sota visió directa el múscul implicat en l'obstrucció i alterem altres estructures que poden estar involucrades en l'obstrucció. Mentre que això és una operació que dura unes 2-3 hores, el temps de circulació extracorpòrea sol estar entorn als 45-60 minuts i l'aturada cardíaca sol durar uns 30-45 minuts. En contraposició, l'ablació septal per alcohol és un procediment precutani que es fa amb sedació normalment i en el que es col·loquen diferents catèters intracardíacs, un cable d'estimulació al ventricle dret per controlar les arrítmies que es puguin produir durant el procediment, que són freqüents, els trastorns de la conducció, i un altre catèter que navega pel sistema coronari buscant una artèria septal que nodregi la part del septe que està involucrada en l'obstrucció, amb la intenció de, sota control ecocardiogràfic, injectar alcohol i produir una regressió d'aquest septe que obstrueix. Quan ens plantegem quin tipus de teràpia oferir en cada pacient, hi ha moltes variables que entren en joc. En les següents diapositives intentaré una miqueta desglossar aquests aspectes que ens faciliten la decisió, ja que cada pacient és diferent del següent al que ens enfrontem. En primer de tot, la primera limitació a la que s'enfronta l'ablació septal per alcohol, tant a nivell coronari com septal, és no disposar d'una artèria septal que nodreixi aquesta part. Si no existeix una bona septal, ja no podem tirar endavant amb aquesta opció de tractament. D'altra banda, també es diu que els septes interventriculars prims serien un factor de risc de fer IUV en el postprocediment i a la vegada també els septes molt gruixuts s'associen a obstrucció residual. I s'ha dit clàssicament que els gradients molt alts de partida són, en general, mals candidats a ablació septal per alcohol. Són dues teràpies que treballen de forma molt diferent. A l'esquerra, en la miectomia, treballem sota visió directa i, per tant, l'anatomia septal no és una limitació en si, ja que la podem individualitzar a cada pacient, mentre que l'ablació septal per alcohol típicament produeix una lesió en la part basal del septe, que és transmural, però preserva la part més proximal del septe basal. A nivell més mig ventricular, aquesta lesió té tendència a impactar més a la banda dreta del septe que no a la banda esquerra. El cas típic per
les dues teràpies és el que hem vist en el primer clip, d'obstrucció basal. Aquí presenta una sèrie de fenotips més agressius que serien anatomies molt més complexes o probablement que no haurien de ser tractades amb ablació septal per alcohol. Hipertròfies de segment llarg, hipertròfies biventriculars, migventriculars, hipertròfies com a baix a l'esquerra que involucrin tant el septe basal com mig ventricular, també seria una limitació, o les variants no obstructives o aquells pacients que tenen alteracions dels músculs papil·lars. Totes aquestes anatomies que s'exposen aquí serien probablement més tributàries a un tractament quirúrgic. Molts pacients, quan arriben, ja arriben amb patologia concomitant i com diuen les guies clíniques, i ho fem en el si del nostre equip de miocardiopatia hipertròfica, ells que tenen fibrilació auricular, ells pacients amb patologia coronària o patologia valvular aòrtica significativa o altres problemes de vàlvula mitral més enllà del SAM, patologia intrínseca de la mitral, aquests pacients són candidats directes a miectomia en la nostra pràctica. Quan parlem amb els pacients de quin tipus de teràpia podem oferir, lògicament és important parlar de com serà la recuperació després de cada un d'aquests procediments. Mentre que en la miectomia septal és una operació que en general la majoria de pacients s'extuben a la mateixa cirurgia i l'estada a la UCI sol ser unes hores o la mateixa nit del dia de la cirurgia, mentre que en l'ablació septal per alcohol això s'allarga una miqueta més, ja que aquests pacients han d'estar monitoritzats pel possible risc d'arrítmies ventriculars malignes que existeix i també pels trastorns de conducció A o B que poden aparèixer de forma diferida. L'estància hospitalària per l'ablació septal o la miectomia aïllada no varia molt, sol estar entorn als 4 o 5 dies per pacients que no tenen comorbilitats importants. En la miectomia septal, la resolució de l'obstrucció és absoluta, immediata i permanent en la majoria de pacients, mentre que en l'ablació septal aquesta resolució de l'obstrucció pot tardar mesos en desenvolupar-se. I, per tant, les restriccions que tenim a l'activitat física en el postoperatori, en el cas de la cirurgia, van lligades pròpiament al fet que els pacients han rebut una esternotomia. Mentre que en el grup de l'ablació septal per alcohol és molt variable en funció del grup que estigui tractant els pacients, però que normalment aquesta limitació s'associa a l'obstrucció residual i a l'infart recent. Lògicament, l'ablació septal té la gran avantatge, en contraposició a la miectomia, que produeix menys dolor i menys disconfort al no haver-hi una esternotomia, no haver-hi cirurgia al mig. És important, sempre que s'ofereixen tractaments agressius, saber quina és l'experiència dels operadors, i això s'ha revisat en alguns estudis. Aquí veiem, per exemple, en aquest estudi que es mira els resultats en quant a mortalitat per número d'ablacions practicades en funció dels centres i veiem que només té un impacte en la mortalitat en aquells centres que han realitzat molt poques ablacions. Quan es miren els altres centres i es comparen amb els centres experts en miocardiopatia i hipertròfia, veiem que no hi ha diferències en aquesta mortalitat perioperatòria. El mateix passa amb els marcapassos. Per tant, a pesar que és una tècnica complexa, probablement sigui una tècnica més reproduïble, més ensenyable. En contraposició a això, la miectomia septal, quan analitzem els diferents tercils de volum de pacients en diferents hospitals operats de miectomia septal i es comparen en els centres de miocardiopatia hipertròfica, hi ha unes diferències abismals en la mortalitat perioperatòria. És veritat que aquest estudi va incloure patologia concomitant i és una miqueta, potser no són tan accentuades les diferències, però sí que existeixen. En aquesta cirurgia pensem que hi ha una corba d'aprenentatge molt important. Per tant, tant en un tractament, l'ablació septal com en la miectomia, són procediments que s'han de fer en centres on les practiquin operadors entrenats. En el cas concret meu, vaig necessitar 2 anys sota la tutela del doctor Dirén i el doctor Schaaf, dos grans experts en la matèria a la Mayo Clinic, per poder-me formar de forma apropiada. Això és una miqueta una advertència a aquells companys que volen senzillament venir a veure 2 casos i iniciar un programa de miectomia. No crec que sigui la forma més correcta d'aconseguir uns resultats com els que marquen les guies clíniques. De fet, aquesta seria la primera experiència nostra després de l'entrenament, a les 100 primeres miectomies que vam realitzar al CNIC. Veieu que no hi ha mortalitat en aquests pacients i el número de complicacions ha sigut molt baix, a pesar del gran percentatge de procediments concomitants que vam realitzar. Si sobreposem aquests resultats a què demanen les guies clíniques recents americanes, veiem que no hi ha diferències ni en mortalitat ni en tots els altres outcomes que es marquen com a resultats desitjats per teràpies de reducció septal. Anem a parlar una miqueta de les diferències entre els 2 tractaments i quines diferències entre els trastorns de conducció i la necessitat de marcapàs en el postoperatori. Són diferències bastant irrefutables. Des que la miectomia septal treballem sota vídeo directe i sabem perfectament on està la zona de conducció, la incidència de bloqueig auriculoventricular
en pacients que no tenen trastorns de conducció preoperatòria és molt baix, per sota del 3%, a pesar d'associar procediments concomitants moltes vegades. Mentre que en l'ablació septal aquesta incidència està entorn al 10-20%, fins i tot en centres molt experts. I una cosa important a dir és que aquest bloqueig auriculoventricular que apareix després de l'ablació septal per alcohol en ocasions apareix de forma molt diferida, amb la qual hem de tenir molta atenció en aquests pacients, fins i tot més enllà de les primeres 24 hores. Lògicament, necessita un marcapàs després d'un procediment d'aquest tipus. Qualsevol dels dos no és banal. Ja sabem, com en altres camps de la patologia cardiovascular, que això s'associa a problemes de llarg plaç, amb la qual és una complicació que no és banal. Si mirem altres trastorns de la conducció més enllà del bloqueig auriculoventricular, en la miectomia septal és molt típic que aparegui un bloqueig de branca esquerra del feix de His en un 40% de pacients, mentre que en l'ablació hi ha tendència que aparegui un bloqueig de branca dreta del feix de His. Això, en els casos de miectomia, s'ha mirat si hi ha un impacte a llarg plaç en la supervivència i no s'hi ha trobat una associació. Hi ha pràctiques en les que es planteja un tractament escalador, iniciant l'ablació septal i si aquests pacients no van bé, queden amb gradients residuals o persisteixen en símptomes, llavors els enviem a miectomia. Això ja ho hem estudiat i suma les complicacions dels dos tractaments, amb la qual la incidència de bloqueig auriculoventricular, si seguim aquesta línia de tractament, és altíssim, la qual no ho recomanaria. Anem ara a parlar de la necessitat de reintervencions, obstrucció residual i, per tant, de l'eficàcia dels dos tractaments. En aquesta sèrie de la Mayo Clinic veiem les diferències importants que hi ha entre les dues teràpies. Mentre que en la miectomia septal la necessitat de reintervencions és molt baixa, d'entorn a l'1-2%, sabem que als 10 anys d'una ablació septal per alcohol, un 25% dels pacients en aquesta experiència de la Mayo Clinic requereixen una nova teràpia de reducció septal, o bé una nova ablació o bé miectomia septal. Després de les miectomies, sabem que resoldre l'obstrucció fa que les corbes de supervivència se sobreposin a les de la població de referència. Això és un estudi també de la Mayo Clinic que s'ha reproduït en altres pràctiques. Aquest és el grup de Boston, també amb resultats de 10 anys després de la miectomia septal, en el que veiem que l'obstrucció residual és molt infreqüent. Obstrucció important després de la cirurgia. En aquest estudi també recent veiem quins són els resultats de la miectomia a molt llarg plaç. Això és molt difícil de tenir en moltes patologies i podem veure que els resultats són molt bons. He seleccionat aquest treball recent de quasi 1.000 ablacions septals per alcohol, on veiem que aquesta teràpia és molt efectiva en millorar la clínica dels pacients, però té la contrapartida que quasi en un 20% de pacients requereix de repetir-se un procediment de reducció septal. Veiem que l'obstrucció residual greu abans de l'alta, després del procediment, és molt freqüent. I en estudis com aquest, i com passa en molts altres estudis, normalment hi ha poques dades en el seguiment de gradients residuals. I bé sabem, en alguns estudis ja s'ha vist que l'obstrucció residual, més de 30 mil·límetres de mercuri, després de l'ablació septal per alcohol, s'associa a problemes de mortalitat cardiovascular. Aquí en aquesta diapositiva veiem la diferent eficàcia dels tipus de tractaments que tenim per a aquest pacient. En percentatges, quin percentatge de pacients queda amb un gradient de més de 30 mil·límetres de mercuri després de cada una de les teràpies. En aquesta xerrada estem parlant d'aquestes dues teràpies i veiem les dues diferències importants entre aquests grups. Anem a parlar d'un tema controvertit, que és el risc arrítmic i la supervivència després d'aquest tipus de tractaments. S'ha plantejat que l'ablació septal per alcohol, al crear un infart, aquest infart pot donar lloc a un substracte arritmogènic que es pot traduir en arrítmies en el seguiment, mentre que en l'ablació septal la resecció no genera una cicatriu en l'espessor del múscul ventricular, senzillament produeix una zona de reendotelització en la zona de resecció de la miectomia. De fet, sabem que després de la miectomia septal, aquest estudi es va veure, no és impossible que els pacients tinguin morts sobtades, però és poc freqüent, i es comparen pacients portadors de DAI després de miectomia septal versus pacients que tenen hipertròfiques i que no han rebut cirurgia, a diferència d'incidència d'arrítmies en el seguiment. En aquest estudi s'associa una vegada més l'obstrucció residual post-ablació septal per alcohol amb risc de problemes en el seguiment. Aquest és un estudi molt controvertit del 2010, en el que potser per primera vegada es va demostrar que hi havia diferències
va apuntar que hi havia diferències entre els dos tractaments en quant a risc arrítmic i mortalitat en el seguiment. És veritat que és una sèrie molt petita, es va criticar molt, però això va fer que en moltes pràctiques l'ús dels desfibriladors després de l'ablació septal per alcohol fos molt més liberal per la percepció de risc incrementat d'arrítmia que tenen aquests pacients. Després d'això hi ha hagut molts treballs que han intentat refutar aquest pensament de risc incrementat d'arrítmia associat a l'ablació septal per alcohol. I de fet les guies clíniques que he anat mencionant no reconeixen com a la teràpia en si com un productor d'arrítmies. Però si és veritat, sigui perquè hi ha un substrat arritmogènic no reconegut o bé per obstrucció residual, que les teràpies, les descàrregues després de l'ablació septal per alcohol són molt més freqüents que després de la miectomia septal. Aquests dos estudis apunten a 4 a 8 vegades més freqüents. La capacitat d'exercici és important, ja ho hem vist també en la presentació prèvia de la doctora Cardona, i hi ha molts pocs estudis que mirin això, tant per l'ablació septal per alcohol com la miectomia. Aquest potser és un dels pocs estudis que comparen els resultats d'aquestes dues teràpies. Veiem que semblaria que la cirurgia és més efectiva en recuperar una capacitat d'exercici major, segurament lligat a la millor resolució de l'obstrucció, com hem vist. Clàssicament, els pacients joves s'ha pensat que eren millors candidats a la cirurgia i els majors a l'ablació septal per alcohol. Anem a veure quina literatura tenim al respecte. Aquest és un dels estudis clàssics de la Mayo Clinic que va mirar els resultats de les dues teràpies per poblacions per sota dels 65 anys i apuntava a que els resultats eren millor en aquest subgrup de pacients joves a la miectomia. En aquest estudi multicèntric que es revisen els resultats de l'ablació septal per alcohol i es comparen amb les poblacions de referència amb grups d'edat inferiors al que hem vist, veiem com, a diferència del que hem vist amb les miectomies, on les corbes de supervivència s'igualen en el seguiment amb la població de referència, en aquests dos subgrups no. Per tant, això apuntaria a no usar aquest tipus de teràpia en pacients joves, però és un tema que lògicament segueix controvertit. I nosaltres, al veure que no hi ha molta literatura respecte a què fer en els pacients de més de 65 anys, hi ha molts pocs estudis d'ablació septal i de miectomia, vam intentar revisar la nostra experiència amb 52 pacients d'una edat mitja de 72 anys, fixeu-vos que fins a 82 anys d'edat, en els que era molt freqüent fer procediments concomitants i els resultats van ser molt bons en quant a resolució de l'obstrucció, milloria simptomàtica, amb molt poca morbimortalitat postoperatòria. Quan això es contraposa en les sèries publicades d'ablació septal per alcohol, a nosaltres ens semblava que això ens reforçava en seguir donant una indicació quirúrgica en aquest subgrup de pacients que encara podien ser candidats a cirurgia. De fet, els de la Cleveland Clinic, un dels grups pioners, ja han revisat aquest tema també i aquesta és la seva pràctica en teràpia de reducció septal. Fixeu-vos que en pacients ja fins i tot de més edat, el 80% encara reben miectomia i tant una teràpia com l'altra té uns resultats excel·lents amb uns molt bons seguiments també. És veritat que hi ha pacients que la cirurgia no mai serà una bona opció per la seva fragilitat, per comorbiditats greus i, tal com apunten les guies clíniques, aquests pacients serien els que primer serien candidats a ablació septal per alcohol per davant de la miectomia. Plantejar una operació o un procediment de reducció septal en grups de menys símptomes, anem a veure què passa en la història natural de la malaltia no operada dels pacients en classe 2. Fixeu-vos que més o menys als 4 anys, un 40% aproximadament de pacients o bé han mort, o bé han evolucionat a classe 3-4, o bé han tingut un ictus per aparició de fibrilació auricular en el seguiment. Els de la Cleveland Clinic ja han comparat els resultats amb cirurgia feta segons les guies clíniques en classe 3 i 4 versus aquells pacients que superen precoçment. I això semblaria apuntar un benefici de la cirurgia precoç. De fet, les guies ja ho recullen per a alguns subgrups de pacients, a operar-los en classe 2, en classe menys simptomàtica. Però això només valdria per l'opció quirúrgica, no per l'ablació septal per alcohol. En què se sustenta això? Se sustenten els resultats molt bons resultats dels centres de referència nord-americans amb un risc perioperatori de mortalitat baixíssim, per sota de l'1% o entorn a l'1%. Aquest estudi espero que surti aviat, en el que a nosaltres se'ns inclou per primera vegada en els centres de referència més coneguts del tractament de la miocardiopatia hipertròfica. Veieu que la possibilitat d'aquest tractament quirúrgic la teniu. Hem aconseguit reproduir els resultats que
s'ensenyen en aquests treballs d'altres centres. I, de fet, quan es compara la miectomia septal a altres formes de tractament quirúrgic d'altres patologies, quan es revisen els resultats de mortalitat en comparació a altres operacions, segons la base de dades de la Society of Thoracic Surgeons, veiem que el perfil de risc d'aquesta cirurgia és millor, o sigui, moren menys pacients que en la cirurgia coronària aïllada o fins i tot en la plàstia mitral aïllada. Són operacions que avui en dia no dubtem en fer ni en derivar pacients asimptomàtics. Per tant, això aixeca una nova pregunta aquí, si operar pacients menys simptomàtics. S'ha d'entendre que el plantejament més actual és entendre aquesta cirurgia no només com un procediment resectiu aïllat. L'evolució de la miectomia septal és una cirurgia que es fa des de fa ja 6 dècades. Va començar per una resecció molt limitada al septe que s'ha anat ampliant a la cavitat ventricular amb extensió més mig ventricular i també basal fins i tot cap al costat dret actualment. Hi ha moltes altres alteracions estructurals intracardíaques que poden donar lloc a obstrucció residual i això amb la cirurgia ho dominem bé. Per exemple, les connexions anòmales, connexions tendinoses o musculars entre el vel mitral o l'aparell subvalvular mitral contra el septe. Això en la cirurgia es veu bé i ho podem dividir facilitant l'excursió de la vàlvula mitral cap enrere. Són molt freqüents i no sempre es veuen ni amb eco ni amb ressonància. Ocasionalment sí, però no sempre. Hi ha pacients que tenen vels o vel anterior o els dos vels mitrals molt elongats, contribuint a l'obstrucció. Aquests pacients, tant si els fem una miectomia aïllada com una ablació septal per alcohol, probablement els hi quedarà obstrucció residual, amb la qual cosa nosaltres els hi afegim una aplicatura del vel mitral per escurçar l'alçada i desviar la coaptació cap a posterior i apartar aquesta mitral del septe. Hi ha pacients que tenen cordes secundàries que també fan que el vel anterior mitral s'apropi massa cap al tabic interventricular. Aquestes cordes s'han d'identificar i seccionar per tal que el vel anterior excursioni de forma correcta. Una vegada més, no sempre es veuen en les proves d'imatge. Hi ha pacients que tenen músculs papil·lars que són hipermòbils o bé que estan mal posicionats i que una vegada fet la miectomia o l'ablació septal poden seguir persistint en l'obstrucció. Aquests músculs papil·lars es poden reposicionar cap enrere, també per apartar tot l'aparell mitral del septe. Hi ha pacients que tenen vels anteriors a la part central del vel anterior mitral molt més llarga, però que no participa en la coaptació mitral, però sí, en canvi, s'interposa en el tracte de sortida. Aquests pacients, si fem una miectomia i prou, probablement poden quedar amb obstrucció residual. Mentre que si els hi afegim una aplicatura a la mitral, a més de la miectomia, podem obtenir resultats com el que es veu aquí. També, sota visió directa, ressequem membranes fibròtiques o fusions trigonals que poden fer que la mitral excursioni molt millor cap enrere i s'aparti del septe. I un avantatge més que té la cirurgia és que una vegada hem acabat el procediment podem explorar la fisiologia en condicions extremes, ja bé sigui amb isoprenalina o dobutamina, dosis suprafisiològiques, i veure si amb això aconseguim induir obstrucció. Si no aconseguim induir obstrucció, probablement aquests pacients guanyaran moltíssim amb la cirurgia i probablement fins i tot no necessitaran fàrmacs en el seguiment. Tot això que us he explicat és el que fa que en els centres de referència nord-americans la miectomia septal sigui un procediment que segueix incrementant-se a mesura que passen els anys, mentre que l'ablació septal per alcohol ha assolit com un límit. Sempre hi haurà pacients per les dues teràpies, però la miectomia va guanyant terreny. I per tot això, per l'efectivitat en la resolució de l'obstrucció, per la baixa incidència de marcapàs, per la poca morbimortalitat postoperatòria, per probablement la reducció del risc arrítmic i per la igualació de les corbes de supervivència, jo crec que la miectomia septal segueix sent el gold standard i, per tant, la primera línia de tractament per a aquest tipus de pacients, i això es pot exportar als pacients en classe 2, mentre que l'ablació septal per alcohol seria una teràpia molt indicada en pacients fràgils, comòrbits, en classe 3 i classe 4, o bé aquells pacients que no vulguin operar-se, però entenguin perfectament les limitacions que tenen tant un tractament com l'altre. I, lògicament, aquestes decisions s'han de fer en el si d'un equip dedicat al tractament d'aquests pacients, tenint en compte sempre la preferència de cada pacient. I les teràpies de reducció septal s'haurien de fer en centres, en programes dedicats. Agrair tot l'equip del clínic que participa en el tractament d'aquests pacients i recordar que tenim el CESUR d'aquesta patologia i que ens podeu derivar pacients si ho creieu convenient.
Moltes gràcies. Gracias, Eduard. La verdad que controvertido, porque la verdad que sigue habiendo, no hay a día de hoy ningún ensayo clínico aleatorizado, y no creo que lo habrá, de las dos terapias. Y los datos que hay, pues bueno, son las series de cada centro pues que tienen sus resultados, ¿no? Bueno, si os parece lo dejamos luego para el final de la discusión y vamos con la tercera charla, es de Coloma Tirón, que nos hablará de la estratificación del riesgo, si hay algo nuevo o no en la miocardiopatía hipertrófica. Cuando quieras, vale, comparteixo. Ho veieu, Sí, perfecte. Vale, doncs gràcies, Javier, per la presentació i gràcies per convidar-me a parlar avui aquí. Que la miocardiopatia hipertròfica pot provocar mort sobtada és una cosa que sabem des de fa molt de temps, des del principi de la descripció de la malaltia. Molts dels primers pacients en què es va detectar aquesta patologia tenien mort sobtada. La notícia bona és que les tècniques que hem desenvolupat en els últims anys, en els últims 30 o 40 anys, essencialment en relació a la prevenció de la mort sobtada, doncs la generalització de l'ús de desfibriladors i l'atenció als pacients amb mort sobtada recuperada, han fet que la mortalitat relacionada amb miocardiopatia hipertròfica hagi millorat des de nivells molt alts inicials fins a nivells que són ara comparables als de la població general. El problema que hi ha és que és difícil saber quins pacients, de tots els pacients que tenen miocardiopatia hipertròfica, quins tindran realment mort sobtada i, per tant, necessiten tractaments específics de prevenció. I per què és especialment difícil? Doncs perquè la miocardiopatia hipertròfica és una malaltia complexa i heterogènia en què no hi ha una única causa que provoqui arrítmies ventriculars, com pot passar, per exemple, amb la cardiopatia isquèmica, sinó que hi ha múltiples factors o la combinació de múltiples factors que intervenen en el risc de les arrítmies ventriculars. Entre ells, alguns dels factors que coneixem molt bé, doncs el grau d'hipertròfia, la fibrosi macroscòpica, però també el disarrei, la isquèmia microvascular, a la que s'arriba per diferents mecanismes, l'obstrucció intraventricular, la disfunció sistòlica i diastòlica i factors genètics. Totes aquestes causes poden interaccionar de manera que a un pacient concret li acabin provocant una arrítmia ventricular maligna. I l'altra gran causa per la que és difícil predir quins pacients tindran mort sobtada és que la taxa anual d'events és molt baixa. O sigui, només en les sèries actuals, entre un 1 i un 4% dels pacients tenen mort sobtada a l'any. O sigui que entre un 99 i un 96% dels pacients no tenen. Per tant, entre que té diferents causes i és difícil i és poc freqüent, doncs és difícil de predir. Com seria una tècnica ideal de tots els pacients amb miocardiopatia hipertròfica detectar aquells que realment tenen risc i, per tant, ser capaços de tractar-los abans que tinguin complicacions? Doncs la tècnica ideal hauria de ser molt sensible, ser capaç de detectar el major nombre de pacients a risc i diferenciar-los de la resta, ser multifactorial, per això que hem parlat abans, que com que hi ha múltiples causes doncs s'han de tenir totes en compte. Hauria de ser també flexible en el sentit que pugui deixar de banda coses que abans pensàvem que tenien relació amb mort sobtada, però que hem vist que realment no en tenen, com era la disminució de la pressió arterial a les proves d'esforç, i alhora també capaç d'incorporar nous factors que anem veient que sí que tenen relació amb mort sobtada i que fins ara no sabíem. Ha de ser una tècnica que també permeti prendre decisions de forma consensuada amb el pacient, que el pacient pugui participar de la decisió, de saber què està passant. I ha de ser també una tècnica equilibrada i amb això vull dir que, evidentment, prevenir una mort sobtada sempre és un valor absolut, però hem de tenir en compte també que els pacients molt sovint es diagnostiquen molt joves, per tant, tenen un temps de risc, d'exposició al risc molt llarg i que qualsevol eina que fem servir, com és l'implant de DAI, doncs pot comportar també uns riscos importants. Per tant, l'equilibri entre aquestes dues variables és molt important. Sí que hi ha una situació en què som molt bons prevenint mort sobtada, que no té molt de mèrit, però en persones que ja han tingut una arrítmia ventricular, en prevenció secundària sí que està clar que el risc de recidiva és alt, entre el 10 i quasi 20% en algunes sèries anual de recurrència. Per tant, aquestes persones segur que necessiten un desfibrilador i aquí no hi ha discussió. Què fem en prevenció primària? Doncs en prevenció primària, ja des de fa molts anys, des de l'any 2014, les guies europees recomanen aquesta calculadora de risc. Als cardiòlegs ens agraden molt les calculadores de risc, tenim calculadores de risc per quasi qualsevol cosa, doncs aquesta és la miocardiopatia hipertròfica. Aquí s'inclouen 7 factors
l'edat, que està relacionada inversament amb el risc i que es fa servir com a variable quantitativa, el gruix màxim, que es relaciona directament amb el risc de mort sobtada, la dilatació de l'aurícula esquerra com a marcador de disfunció diastòlica i el gradient obstructiu, que també es relaciona de forma directament proporcional amb el risc. I després es fan servir 3 altres variables en forma de variants només qualitatives, només sí o no, que són la història familiar de mort sobtada, descrita com mort sobtada en famílies de primer grau de menys de 40 anys, presència de taquicàrdia ventricular no sostinguda, que aquí es defineix d'una forma molt laxa com a només 3 batecs, només 120 batecs per minut, això ja es considera taquicàrdia ventricular i d'això parlarem més tard, però això també és una variable sí, no? I presència de síncope inexplicat. Llavors, introduint aquestes dades de cada un dels pacients, obtenint una puntuació estimada de risc a 5 anys, que pot ser baix quan el risc és menys del 4%, per tant, en aquests pacients en general no es considera indicat implantar un desfibrilador, de risc intermig entre 4 i 6%, en què s'han de considerar altres factors, i de risc alt, més del 6%, en què sí que s'aconsella en general implant de desfibrilador. Aquesta tècnica és bona? Doncs jo diria que sí que és bona. Sí que és bona perquè aporta una eina objectiva que ens permet prescindir de totes les subjectivitats tant del pacient com del metge en relació al risc arrítmic. És una tècnica que permet una valoració homogènia dels pacients, independent d'on siguin visitats, quin metge els vegi. És bona també perquè inclou molts factors, això que hem parlat abans, i també jo crec que és bona perquè és molt fàcilment reproduïble en el mateix pacient durant el seguiment. I podem veure si hi ha hagut factors que facin que canviï el risc d'aquest pacient. I és bona, però no és ideal. Per què no és ideal? Doncs aquest estudi, que és molt xulo, jo crec que és un exercici una mica d'honestedat, és un estudi de validació externa fet pel mateix grup que va proposar aquesta calculadora de risc, en què el que van fer va ser seguir durant 5 anys a 2.000 pacients en què se'ls feia una valoració del risc segons la calculadora al principi i es mirava al final quants realment havien tingut events. Doncs el que veiem d'aquí és que el grup de pacients de risc alt, que són els que estan aquí pintats en verd, sí que tenen un risc que realment és alt. Aquests pacients són una part petita de la població, un 14% de la població, però tenen un percentatge alt de mort sobtada, un 8,9% de mort sobtada a 5 anys, per tant, més del 6%. I en aquests pacients, si es fa implant de desfibrilador, com està recomanat, doncs l'NNT per evitar un episodi de mort sobtada és de 13. Doncs aquest grup segurament que està ben identificat. En canvi, si mirem la gràfica, els grups de risc intermig, que és el vermell, i el de risc baix, que és el blau, són molt semblants. Al final no ens ajuda a discriminar perquè tots dos grups tenen un risc real de mort sobtada a 5 anys que està entre 1 i 2, per tant, més baix de 4. En tot cas, aquestes dues poblacions serien una població equivalent. I el gran problema d'això és que si assumim que tenim una població d'alt risc i una població de baix risc, la població de baix risc és molt freqüent, és un 86% de la població està dintre d'aquest grup i això el que ens fa és que el risc global és baix, entre 1 i un 2%, però la població a risc és molt alta. Per tant, en aquestes persones, fent servir aquesta calculadora de risc, el 52% de casos de mort sobtada sí que passen en persones amb un risc alt, amb un risc major del 6%, per tant, aquestes persones estaran ben identificades i ben tractades, però la resta de casos, fins al 48% dels casos, passen en persones en què no hem estat capaços de detectar que tenien el risc. Per tant, és una tècnica que té una especificitat molt alta, però una sensibilitat que està encara lluny de la que seria ideal. Com podríem millorar aquesta estimació del risc? Doncs podem fixar-nos, per exemple, en el que fan altres persones, per exemple, els americans, que tenen unes guies molt recents, publicades ara el 2020. Els americans, per indicar un DAI en prevenció primària, es basen només en aquests factors que ara veurem i el fet de tenir un únic factor estimat com a variable qualitativa, només sí o no d'un d'aquests factors, això ja és un grau de recomanació 2A per implant de desfibrilador. Quins són els factors? Història familiar de mort sobtada. En aquest cas, ells són encara una mica més generosos. Qualsevol episodi de mort sobtada en un familiar de primer grau de menys de 50 anys ja indica implant de desfibrilador. Hipertròfia massiva, descrita com més de 30 mil·límetres, en aquest cas com una variable
qualitativa, presència de síncope inexplicat i aquestes dues són noves, presència d'aneurisma apical o de disfunció ventricular. Qualsevol d'aquestes, només una d'aquestes ja indica implant de desfibrilador. Si no compleixen cap d'aquestes variables, llavors hi ha dues altres coses que es poden tenir en compte, que són les TUs no sostingudes i la fibrosi extensa a la reso. Totes aquestes dues, cada una d'elles indica un implant de desfibrilador amb un grau de recomanació una miqueta més baixa, 2B. Aquesta tècnica també té les seves limitacions i al final ja ho sabeu segur, una guerra perpètua entre criteris americans i europeus, però en la que no vull entrar, però sí que he volgut comentar aquestes dades, que són unes dades superrecents, de seguiment a 10 anys de pacients, 2.500 pacients per branca tractats amb o sense DAI en funció de criteris americans i europeus, i el que es veu és essencialment que els americans implanten molt més desfibriladors. Al final, un 33% de la població de miocardiopatia hipertròfica són portadors de desfibrilador, un de cada 3, és moltíssim. I el que es veu és que entre la cohort de pacients amb desfibrilador, el número de teràpies apropiades a 5 anys és la meitat en aquests pacients tractats en criteris americans, un 11% de teràpies apropiades a 5 anys, contra un 24% en pacients amb implant en criteris europeus, i en la població sense desfibrilador, que és la que ens interessa, o la que pot estar a risc, doncs es veu que no hi ha un excés de mortalitat en la població tractada en criteris europeus. Per tant, al final la vida real sempre és complicada, però segurament que cap de les dues tècniques és ideal encara i que hem de fer una feina important per intentar millorar encara més l'estratificació del risc. Jo he intentat fer això amb diferents punts partint de la calculadora de risc, que ja us he dit que jo considero que és una eina útil i que està bé que fem servir. Com podem millorar aquesta sensibilitat que us comentava abans que era baixa? Doncs el primer punt, tot i que possiblement nosaltres des de les consultes com a feina assistencial no podem interferir molt amb això, però no hi ha dubte que el primer punt per millorar la prevenció de la mort sobtada és millorar el coneixement sobre les causes. O sigui, encara falta fer molta investigació en aquest camp per saber per què les persones que tenen fibrilació ventricular i, per tant, poder posar eines per evitar-ho. El segon punt que he posat aquí jo és que haurem d'assumir o hem d'assumir que estem sobretractant aquesta població. Al final, per ser molt sensibles, significa que hi haurà persones que nosaltres decidirem tractar amb un desfibrilador que probablement mai el faran servir, i això hem de saber-ho, assumir-ho, explicar-ho als pacients, i hem de conèixer-ho, que tot i que els desfibriladors actuals són molt bons i continua havent aproximadament un 2% anual de teràpies inapropiades i un 1% anual de complicacions relacionades amb els dispositius, que en un pacient que, recordem, es diagnostiquen molt joves i que, per tant, s'implanten potser amb 20 o 25 anys, tenen un temps d'exposició a aquestes complicacions que és molt llarg. I com podem minimitzar les complicacions? Doncs indicant en cada pacient el dispositiu que necessita en cada moment. Això vol dir desfibriladors bicamerals només en els casos en què hi hagi alteracions de la conducció auriculoventricular, que són molt raros en microcardiopàtia hipertròfica, DAIs monocamerals en la resta, i valorar la possibilitat d'usar DAIs subcutanis en els quals sí que és veritat que tenim menys experiències, que són més grans i que no són capaços de fer pacing, estimulació ventricular, ni ATP, però sí que és veritat que s'estalvien moltes complicacions relacionades amb trombosis o amb infeccions i que són fàcils de retirar si és necessari retirar-los o per fer un recanvi. Llavors, assumir que hi ha aquesta limitació i valorar quin desfibrilador necessita el pacient en cada moment. El tercer punt que he posat aquí sembla una mica banal, però al final és molt important i surt cada vegada més, moltíssim a les últimes guies aquestes americanes i també a molts documents europeus recents. És molt important fer que el pacient participi en la decisió. O sigui, al final s'ha d'intentar fer una decisió compartida amb el pacient, i jo afegiria també amb algun familiar de referència, amb la parella, amb la mare, amb el fill, amb alguna persona que sàpiga què és el que està passant, què és el que estem decidint, de què estem parlant. Per fer això, què necessitem? Doncs fer una mica de metge. Necessitem temps, necessitem informació, donar informació que sigui veraç i fàcil d'entendre, que està segurs que els pacients estan entenent què els estem explicant, que moltes vegades són una mica a xino. Necessita també modèstia nostra, o sigui, ser capaç de reconèixer quines coses no sabem, quines coses no podem predir, quines efectes secundaris poden tenir les coses que nosaltres aconsellem o no aconsellem,
i necessita també empatia i respecte cap a les decisions dels pacients, cap a la impressió que tenen ells de la malaltia, cap al risc que té cadascú, cap a la capacitat que té cadascú d'assumir o no el risc relacionat amb el que està passant. Això m'ha semblat molt xulo, ho he descobert ara mentre preparava aquesta xerrada i està adaptat d'unes recomanacions oncològiques, però al final potser és una forma bona d'explicar-ho als pacients, que en aquest cas és un exemple d'un home de 20 anys que té un risc estimat a 5 anys del 20%, que és moltíssim, i llavors diu, com de dolent és això que m'està passant? Què me passarà? Doncs de cada 100 persones com tu, al cap de 5 anys, 77 estaran vives, si no es posen desfibriladors, 77 estaran vives i 23 s'hauran mort, 20 s'hauran mort d'una arrítmia ventricular i 3 s'hauran mort d'una altra cosa que no té res a veure amb això. I què passa si sí que em poso el desfibrilador? Doncs d'aquests 100 pacients, al cap de 5 anys, 94 estaran vius i bé, i 6 s'hauran mort, tot i portar un desfibrilador, de coses de les que no et salva morir-te el fet de tenir un desfibrilador. I d'aquestes 100 persones, a més, 16 hauran tingut xocs inapropiats i fins a 18 hauran tingut problemes relacionats amb el desfibrilador. Que igual és una forma per pacients que no estan acostumats a les calculadores de risc de veure-ho i de poder-ho adaptar a les seves expectatives i a la seva situació. El quart punt que he posat aquí és potser revalorar en els pes els factors de risc clàssics. No quedar-se en que això ja està inclòs a la calculadora de risc, sinó veure què està passant amb això. Per exemple, algunes dades concretes relacionades amb l'edat dels pacients. A la calculadora ja, com més edat, menys risc tenen, però hi ha dades recents que diuen que els pacients amb més de 60 anys tenen un risc de mort sobtada que és molt baix, aproximadament el 0,2% anual, que és quasi igual a la població general. Doncs potser aquest pot ser un factor que ens pot deixar tranquils en aquest sentit en pacients més grans que tenen un risc molt baix. Un altre dels criteris incorporats a la calculadora és el síncope. Això sí que també s'ha vist que el síncope, per poder comptar com a factor de risc, ha de ser clarament un síncope maligne, clarament un síncope suggestiu de ser arrítmic i ha de ser recent. El síncope que hagi passat en els últims 6 mesos és el que s'associa a mort sobtada o a teràpies apropiades del desfibrilador, però el típic, jo vaig perdre una vegada el coneixement fa 10 anys, això no es relaciona amb nous events. I quan a les taquicàrdies ventriculars monomòrfiques no sostingudes, que us he comentat abans que té uns criteris més de 3 batecs, més de 120 batecs per minut, això ja es defineix com a TUE a la calculadora de risc, doncs seguint aquests criteris i tenint en compte que aquests pacients els fem un Holter de 24 hores una vegada a l'any, doncs més del 40% dels pacients ja tenen això. Potser aquest no és un criteri que discrimini molt bé el risc de mort sobtada. I de fet hi ha estudis bastant recents que diuen que les TUEs no sostingudes són dolentes només, o sigui, s'associen al fet de tenir teràpies apropiades només si són molt repetides, o sigui, més d'un episodi en 24 hores, si són llargues, com a mínim 7 batecs, i si són ràpides, més de 200 batecs per minut. Que aquí, clarament, no estaria un triplet de 120 batecs per minut, doncs potser és una cosa que no hem de quedar-nos només amb sí, no, sinó veure quines TUEs tenen els pacients. He posat aquí una imatge d'un pacient amb un Holter implantable, no perquè cregui que tots els pacients tenen Holter implantable, però al final tots els dies de cada dia de l'any pot haver-hi arrítmies i nosaltres estem mirant només una finestra molt, molt petita, doncs en alguns casos d'alguns pacients concrets en què hi hagi molts dubtes respecte a això, aquest pot ser un tipus de maneig o un tipus d'eina pel maneig que podria ser bona, tot i que actualment no hi ha encara dades que relacionin el fet d'haver implantat un Holter amb disminució de mortalitat o indicacions correctes de DAI que no s'haguessin fet d'una altra forma, però això ho deixo aquí només per avançar-hi. El punt número 5 és incorporar nous factors, com això que han fet ara els americans a les últimes guies. Ells han parlat d'aquests 3, només mini comentari al respecte. Els aneurismes apicals. Els aneurismes apicals són raros, passen en persones que tenen miocardiopatia hipertròfica, formes mig ventriculars, en què no hi ha obstrucció al tracte de sortida, però que sí que hi ha obstrucció intraventricular que genera un gradient anòmal dirigit cap a l'àpex que pot provocar aquest desenvolupament d'aneurismes per un mecanisme semblant al que passa amb els infarts, amb fibrosi i amb creació de substracte per arrítmies per mecanisme de reentrada entre la zona de fibrosi i el miocardi. En aquesta sèrie, que és una de les més grans, hi ha 2.000 pacients, els quals un 4,8%
tenen aneurismes apicals i s'ha vist que el fet de tenir aneurismes apicals es relaciona amb fins a 3 vegades més risc de mort sobtada, independentment de com de gran sigui l'aneurisme i independentment de l'edat del pacient. Al contrari del que deia abans, fins i tot en pacients de més de 60 anys també s'associa amb mort sobtada segurament per aquest mecanisme arrítmic de fibrosi, de reentrada al voltant d'aquesta fibrosi. Per tant, aquest grup de pacients és un grup petit, però potser en aquests pacients, tot i que no compleixin criteris, és adequat indicar un desfibrilador. El següent punt és la fibrosi. Amb la fibrosi passa una mica com parlàvem abans amb les taquicàrdies ventriculars no sostingudes. Si valorem la fibrosi com una variable qualitativa de sí o no, doncs la major part dels pacients, quasi tots els pacients que tenen un nivell respectable d'hipertròfia tenen fibrosi de ressonància, més del 70% en moltes sèries, però sí que és veritat que tenen en general poca fibrosi, de mitjana un 1-2% del total de múscul miocàrdic. Llavors, a les últimes guies americanes es considera com a criteri, com a indicació 2B, a la presència de fibrosi extensa, que es defineix com a més del 15% del miocardi, però sí que hi ha moltes dades, com en aquest estudi ara molt recent, en què es veu clarament que com més fibrosi hi ha, més major és el risc de tenir mort sobtada. Ells comenten, per exemple, que el punt que li surt més significatiu o que té un valor predictiu positiu i negatiu més bo és el de 5% de fibrosi. En aquests pacients, a 5 anys, el risc augmenta del 2,3 al 5,5% de mort sobtada. I això seleccionaria una població, això del 5%, del 30%, que potser és molt, potser encara no hem arribat a saber quin és el grau de fibrosi a partir del qual s'ha d'indicar un desfibrilador, però jo crec que és un factor que és molt, molt important i al que encara no estem donant el pes que realment té. I finalment, la disfunció ventricular, això surt ara i realment no he trobat jo molts estudis últims que ho recolzin. Al final, ells el que diuen i que té bastant de sentit és que en persones que tenen ventricles hipercontràctils, tenir una funció ventricular de menys del 50% ja es considera disfunció ventricular i que, per tant, aquests pacients que estan en una fase molt avançada de la malaltia, en una fase de burnout, de la fase final, doncs cal considerar inici de tractament específic per insuficiència cardíaca i de teràpies avançades, com és l'ús de desfibrilador, i que aquests pacients poden tenir més events també arrítmics. I com a últim punt, he posat aquí reavaluant anualment el risc, que jo crec que és molt important i és una cosa de la que es parla poc, perquè aquest esquema que us he posat aquí, que al final és un esquema del Barry Manning, és un cardiòleg americà, i que ells el que diuen, que posen molts d'ells, és que, clar, si mirem amb un temps de seguiment curt, entre 1 any i 5 anys, doncs sí que hi ha poques teràpies, però que si mirem un temps de seguiment molt llarg, el número de teràpies apropiades augmenta, i que això, amb un seguiment de més de 17 anys, hi ha fins a un 36% de teràpies apropiades, que segurament que sí que és veritat, però que és una mica una forma de consolar-nos, jo crec, perquè al final, si posem un desfibrilador avui perquè un pacient acabi tenint una descàrrega apropiada d'aquí 17 anys, doncs segurament que aquest temps en què el pacient ha estat exposat al risc relacionat amb el desfibrilador i sense cap benefici, doncs potser no era el moment indicat de posar-lo. Llavors, no són pacients que veiem una vegada cada 10 anys, per tant, aquest risc es pot reestimar cada vegada que el veiem. I ja està. Jo he intentat aquí fer un mini resum sobre quan indicar un desfibrilador. Jo diria que sempre en prevenció secundària i que en prevenció primària segurament que sempre en pacients que tenen un score de més de 6 i en pacients que tenen un score de menys de 6, doncs considerar-ho en el cas d'aquests factors que hem comentat d'alt risc. Síncope maligne recent, TVs dades de mal pronòstic, fibrosi extensa, aneurisma apical i disfunció ventricular. I sempre consensuar-ho amb el pacient i reavaluar el risc durant el seguiment. Y ya está. Muy bien, muchas gracias, Coloma. La verdad es que las 3 ponencias tienen un nivel altísimo y la verdad es que he disfrutado mucho con ellos y espero que la audiencia también. Yo, si os parece, ahora hacemos un poco algunas preguntas. Está abierto el chat para el resto de participantes que quieran hacer alguna pregunta a alguno de los ponentes o en general. Yo, si os parece, aunque Coloma ha sido la final, pero se me ocurrió una pregunta. Que aparte, ha hablado muy bien de la fibrosis, has hablado muy bien de la disfunción ventricular. Probablemente las estrategias, hay diferencia entre Europa y América claramente en la estratificación, el manejo. Pero yo quería preguntarte sobre todo
en la práctica clínica que haces tú, por ejemplo, con la genética, porque la genética también es un criterio, o determinadas variantes tienen un criterio de riesgo de muerte respecto a otras. ¿Cómo integras tú, por ejemplo, si Sí. tienes una mutación, una troponina o una Ujú. región conversora? ¿Qué haces con estos pacientes tú cuando te Sí, encuentras sí. con una información de alto riesgo? No he entrat aquí perquè jo crec que hi ha poques dades molt clares d'això, però sí que hi ha dades, concretament això, no, de troponina, que sí que augmenta el risc arrítmic, està inclòs a dins de les variables aquestes. Jo sí que diria que no fem habitualment indicacions d'edat només amb aquest criteri, però sí que està inclòs a dintre del risc, igual que tots els altres factors. ¿No? Gente que dice que, bueno, que esto ya lo contemplas con los antecedentes familiares, de muerte súbita, Clar. con pero yo creo que sí. Yo a veces lo que hago yo, esto es una cosa personal, pero yo a veces lo que hago es, como somos muy de calculadora aquí y sé que tú también, pues a veces estos que tienen un valor intermedio, ¿no? Y sabes que tienen una mutación de riesgo, pues a veces le das Sí. ese plus, ¿no? Igual que Ujú. pero con la fibrosis o algo así. Sí, sí. No hay de momento ninguna pregunta. Yo quizás ahora con Eduard, claro, has planteado distintos resultados, ¿no? Desde más riesgo de marcapasos pues, en la ablación, pues a lo mejor tarda un poquito más en recuperarse las cirugías. Pero yo no sé si la sensación por parte de la visión de cirujano de que realmente las decisiones a la hora de ofrecerle a un paciente una ablación septal o una cirugía es básicamente no por el paciente, sino más por el centro. Y realmente lo que están haciendo los centros es tirar de lo que uno sabe hacer. Entonces, yo no sé si crees que tendríamos que haber una estrategia, sobre todo por parte de las guías, porque las guías sí que las americanas, cuando tú has dicho lo del riesgo arrítmico, pues hubo ese cambio hacia, pues tirar más hacia la cirugía, pero después las europeas y las de, pues no, Ujú. con los estudios dijeron que no, ¿no? ¿Cómo crees que tendrían que abordar esto para realmente seleccionar mejor al paciente y no tanto al centro? Sí, bueno, gràcies per la pregunta. Tant en una forma de tractament com en l'altra, l'expertesa dels operadors és crítica, no?, per prendre aquest tipus de decisió. Jo crec que a Europa, en general, l'ablació septal per alcohol ha eclipsat el tractament invasiu d'aquests tractaments per múltiples motius i probablement també perquè els cirurgians no han sapigut, no han sigut capaços de mantenir uns estàndards com els nord-americans, on sí que no, el tractament quirúrgic s'ha anat guanyant terreny. Bueno, què s'ha de fer en aquestes situacions? Crec que, primer de tot, tenir grups de tractament, com tenim en altres patologies, en els equips d'endocarditis, els equips de TAVI, i després centres de referència per coses que es fan amb moltes menys ocasions, no? Com aquesta cirurgia. És una cirurgia que si la fem a tots els centres de Catalunya, a tots els centres d'Espanya, doncs probablement els outcomes que acabarem tinguent tots plegats no arribaran mai als estàndards que es veuen als grans centres nord-americans. Llavors, jo crec que això és un call a derivar aquests pacients a operadors i equips que tinguin expertesa i que hagin fet la corba d'aprenentatge, perquè si no és molt fàcil que si comences a fer això, doncs en seguida tens una complicació greu i una complicació greu, una mortalitat en aquest subgrup de pacients on la morbimortalitat és molt baixa tant com per un tractament com per l'altre, és molt difícil, això trenca programes, no? I que és, jo crec, el que ha passat a molts llocs del país. Per tant, no? Seleccionar bé i referir els pacients als equips amb expertesa. Yo estoy completamente de acuerdo. Es decir, la miocardiopatía hipertrófica pasó de ser inicialmente una enfermedad rara a ser una enfermedad casi común, porque uno de cada 250, ¿no? Pero el manejo de las complicaciones de la obstrucción, por ejemplo, ya es una enfermedad rara. Y el tener centros de experiencia en esto es fundamental, con lo cual yo creo que sí. Hay una pregunta del doctor Evangelista que pregunta aquí, en general, a ver si alguno de vosotros la quiere contestar, porque dice que, bueno, que en la miocardiopatía hipertrófica parece que parte de la sintomatología todo es obstrucción, pero hay mucha disfunción diastólica y esto es así. Y de hecho, cuando comentó Coloma, ¿no?, de las fases ya más finales de la miocardiopatía, en burnout, cuando hay esos ventrículos rígidos, pues dan también toda esta sintomatología, ¿no? Y por lo tanto la disnea que podía ser en base a esto.
Entonces, la pregunta es un poco qué hacemos con esto, ¿no? ¿Qué hacemos con la obstrucción? Yo no sé si, Monse, te gustaría decir algo de si podemos ofrecerles algo a estos pacientes que tienen tanta disfunción y también desde el cirujano, porque ventrículos muy hipertróficos que ocupan prácticamente la cavidad tienen también estas obstrucciones. No sé si se puede dar una respuesta también quirúrgica al margen de un tratamiento médico. No sé si alguno de vosotros queréis contestar. Yo creo que nadie puede, ¿no?, dar una respuesta taxativa o afirmar que hay algún tratamiento que nuestros pacientes con disfunción diastólica, con mucha hipertrofia o con poca hipertrofia, pero con mucha alteración de la relajación i, perdó, passo al català, amb molta alteració de la relaxació, però sense un gradient obstructiu significatiu com perquè sigui curat, no?, amb una ablació septal o amb miectomia, quin és el tractament que els hi podem oferir, perquè no? Ens trobem davant una patologia que és la disfunció diastòlica. Hi havia hagut estudis, no?, anteriorment s'ha provat amb els betabloquejants, amb els antagonistes, amb altres diversos fàrmacs i cap fàrmac ha resultat positiu. En aquest sentit, jo penso que els inhibidors de la miocina, aquests nous fàrmacs, no? Bueno, penso que són fàrmacs prometedors, inclús en la hipertròfica no obstructiva, doncs perquè han demostrat el que han demostrat, no? Millorar estrès de paret disminuint la NT-proBNP i disminuint troponina I ultrasensible. O sigui que en aquest camí jo estic molt esperançada que aquests fàrmacs ens poden ajudar perquè actuen sobre la fisiopatologia de la malaltia. Però avui per avui no sé si el doctor Quintana ens podria explicar potser, no?, que es poden fer les miectomies aquestes, no?, mig i apicals. Jo no sé quins resultats tenen. Y una Sí, cosa sí. antes de eso, uno de los datos que has presentado, Monse, en la parte de todos los biomarcadores y también de la parte de resonancia, la verdad es que es muy llamativo, porque incluso los que han participado en el ensayo, cuando dicen que realmente los electrocardiogramas de los pacientes cambian, es que realmente no sabemos muy bien qué hacen estos fármacos, pero realmente algo debe hacer cuando baja el proBNP, cuando baja la troponina. Por lo tanto, estos pacientes igual faltan estudios y tú lo has planteado que ya tendremos la información, pero igual el camino de estos pacientes igual van por estos fármacos. De momento tenemos la cirugía y no sé, de momento si no tenemos estos fármacos no sé si podemos hacerle alguna cosa en lugar. Sí, no, pel tractament dels pacients no obstructius amb disfunció diastòlica per baix volum sistòlic, no? Hi ha l'operació de la miectomia apical, que és un capítol totalment diferent del que hem estat parlant avui, no? És una operació, lògicament, que es fa habitualment en pacients molt més simptomàtics i és tècnicament encara més difícil de reproduir. Com es fa aquesta cirurgia? Una cirurgia que es fa per estenotomia mitja, també amb circulació extracorpòrea, a través d'un accés apical, es fa una incisió a la punta del ventricle esquerre i es treu gruix septal tant del septe com de la paret anterior i a vegades també els músculs papil·lars per intentar incrementar el volum sistòlic i guanyar funció diastòlica. Són cirurgies que es fan en pacients molt seleccionats i que hi ha poca experiència publicada, no? L'experiència més gran, de fet, és la de la Mayo Clinic, no?, del Hartzell-Schaff. Els resultats són bons, la morbimortalitat és baixa en pacients seleccionats i feta per gent experta. Però crec que és un perfil de pacient totalment diferent on tot allò que he explicat, no, mortalitat 1%, etc., doncs no aplicaria tant. De totes formes, sí que és una teràpia que pot evitar el trasplant o endarrerir-lo en alguns pacients. El que trobo més difícil d'aquests pacients és predir quins respondran de forma excel·lent i quins, a pesar d'incrementar el volum sistòlic, perquè encara quedi un ventricle rígid, etc., persistiran amb insuficiència cardíaca avançada. És el difícil de predir, jo crec. Però jo crec que són el grup més difícil, no? Perquè si tens obstrucció tens moltes coses a fer, no? I com una escala gran de coses disponibles o fins i tot per les arrítmies ventriculars doncs tens coses, però si no tenen obstrucció, no?, i tota la disfunció diastòlica són el grup de pacients més complicat i menys agraït, no? Menys resposta a coses. I això que he dit aplica a la variant apical, no a la migventricular. La migventricular és una forma d'obstrucció que es resol bé amb cirurgia, o bé per accés transaòrtic, o bé per accés transventricular, o combinat. Estem parlant ara, la pregunta que intentem respondre al doctor Evangelista, suposo que és el de la variant més apical, suposo que estem parlant d'aquest fenotip de pacients. Los ventrículos ya rígidos, ¿no? Que a veces cuando ya son mucha fibrosis, también la cirugía pues no tiene la misma respuesta que cuando todavía hay músculo, ¿no?
Bueno, ahora vamos mal de tiempo, yo creo que ya tendríamos que ir acabando. Y yo quizás quería hacer una pregunta a los tres, porque realmente yo creo que con los inhibidores de la miosina, no sé si va a cambiar el manejo del algoritmo, al menos, de tratamiento con los fármacos, con los betabloqueantes, con la disopiramida, qué hacer con las terapias de reducción septal, en qué momento, en qué punto meterlos, e incluso si producen, como dijo Monse, pues cambios a nivel del miocardio, si curan una enfermedad genética, si desaparece y normalizan un miocardio, si realmente también harán cambiar lo que es la estratificación de riesgo. Entonces, yo no sé cómo veis el futuro del algoritmo de tratamiento de ya no de la obstrucción, sino en general de la miocardiopatía hipertrófica. Es una opinión, no sé si creéis no va a cambiar nada, seguiremos igual, cambiará algo o cómo lo veis. Jo espero que sí. A veure, jo penso, em decanto, pensar que són fàrmacs que realment canviaran la història natural d'aquesta malaltia, canviaran el pronòstic d'aquests pacients. I taxativament no es pot dir sí o no, perquè no hi ha estudis que hagin sigut dissenyats per valorar benefici i pronòstic. Però jo em baso bàsicament en 3 fets que jo més o menys una mica tinc estructurat en el meu cap. Primer, per primera vegada és un fàrmac que actua sobre la fisiopatologia de la malaltia, no? Sarcòmer, pons actinamiosina, punt número 1. Punt número 2, fàrmacs que demostren en la hipertròfica obstructiva, Explorer, i en la no obstructiva, Maverick, com a endpoints exploratoris, de ballada d'NT-proBNP, no? Menys estrès de paret, caiguda de troponina I, probablement menys mort de miòcits, menys progressió a llarg plaç, dilatada o burnout. No? I per mi, el tercer punt, i crec que és sorprenent i espectacular els resultats del subestudi amb ressonància, són molt pocs malalts, però tot apunta que és un fàrmac que, com has dit, modifica l'estructura del cor, redueix la massa miocàrdica, redueix el gruix de paret i redueix volum d'auricular esquerra, no? Menys, no? Menor volum d'auricular esquerra a llarg plaç, probablement menys caiguda en fibrilació auricular, menys events cardioembòlics. Tots aquests paràmetres, biomarcadors i volums ventriculars i auriculars, això són factors pronòstic. Jo em decanto a pensar que són fàrmacs que han arribat per quedar-se i per acabar modificant la malaltia, el pronòstic de la malaltia, el benefici. ¿Coincides, Eduard, o no? Porque jo soc una mica... Bueno, ja sabeu que he publicat alguna cosa al respecte. Soc una mica escèptic en quant al magantem, per diferents motius. Primer, la part econòmica que has mencionat molt bé en la teva xerrada, que veurem quina aplicabilitat té això en el nostre entorn. Més enllà dels diners que costa això, la intensitat de seguiment que us obligarà a fer en aquests pacients d'una teràpia que, de fet, no sabem més enllà de que eren 30 setmanes, no? 30 setmanes, no? Llavors, estem parlant d'un fàrmac que no sabem si s'haurà de donar de per vida, no sabem quins efectes té aquest fàrmac sobre el cor, però ja no només sobre el cor, sobre totes les estructures del cos humà. I això es contraposa, ojalà aquest fàrmac servís i pogués evitar teràpies invasives, cirurgies, de veritat ho dic, però es contraposa a una teràpia, com és la cirurgia, que és superefectiva, és una vegada probablement a la vida per la majoria de pacients, baix risc, té l'inconvenient que és una operació, és veritat, és una operació i hi ha un període de recuperació, però eliminem l'obstrucció, molts d'aquests pacients operats no prenen ni beta-bloquejants en el seguiment. En l'experiència que he publicat dels majors de 65 anys, un 20% de pacients no prenen res de fàrmacs inotròpics negatius en el seguiment. Es contraposa a tot això, no? I els outcomes que sí que tenim de molt llarg seguiment de les miectomies que ja arriben als 25 anys i més. O sigui que veurem amb els futurs estudis cap on van les coses. Muy bien, yo creo que lo vamos a dejar más o menos por aquí. La verdad es que ha sido fantástico, he aprendido mucho de todos vosotros. Espero que la gente lo haya disfrutado tanto como yo. Y la verdad es que me gustaría ver que esta reunión hubiese sido presencial y que el COVID pues no, la hemos tenido que dar así. Quiero dar las gracias a la Sociedad Catalana de Cardiología el poder haber hecho esta sesión. Y bueno, nos citamos para el siguiente mes, ¿no? con otra sesión. Gracias a los tres y espero contar con vosotros para otras oportunidades. Gràcies. Bona tarda. Gràcies. Bona tarda. Adéu a tothom, bona tarda, adéu. Adéu.